Bueno, en aquests moments estic començant a travessar el pont sobre el riu Kwait aquí a Kanchanaburi. Aquí al riu Kwait, molt maco, i aquí el pont sobre el riu. Hi ha bastanta gent, no deixa de ser un altre lloc turístic aquí a Tailàndia. Però bueno, és una visita bastant interessant i com que bueno, és un lloc que guarda molta història, doncs per això hem arribat fins aquí, no? Bueno, doncs un petó des de Kanchanaburi, des del pont sobre el riu Kwait aquí a Tailàndia.